Fer esport és saludable durant tot l'any, però amb l'arribada del bon temps augmenta el nombre de persones que fan activitat física per perdre pes abans de l'estiu. Amb la crisi, molts esportistes han decidit donar-se de baixa del gimnàs i opten per fer esport gratis. Toca posar-se en forma. És època de fer treballar el cos de cara a l'estiu. Tot i que la pràctica esportiva és recomanable durant tot l'any, tant ara a la primavera com després de Nadal són els moments de màxima afluència als centres esportius. Això sí, el volum d'usuaris als gimnasos ha disminuït. La crisi econòmica també afecta aquest sector. Sí que coneixem gent que pogué, abans sí que venia i que ara s'han apuntat a un altre gimnàs pel tema del preu o simplement perquè no tenen calés i se'n van a la platja, a córrer o fan esport pel seu compte, sí. Posar-se en forma sí, però mirant la butxaca. És moment d'aprofitar els descomptes o les promocions. En aquest gimnàs han vist com en un any el nombre de socis ha baixat un 10%. Amb tot, les instal·lacions estan plenes. Aquí la crisi s'ha notat menys que en d'altres llocs. La gent que regularment venia continua venint, però la gent que no venia doncs sí que ha dit abans no m'importava pagar-ho i ara sí. I llavors ha retallat la despesa per aquesta banda. La famosa operació biquini es nota, tot i que molts fa anys que dediquen bona estona del seu temps a treballar el cos. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Expira. Suar, suar i suar. En aquest cas, en un recinte tancat. Però en el món de l'exercici físic també hi ha modes. I ara la tendència diu que han augmentat molt els practicants de l'esport a l'aire lliure. És saludable, es pot gaudir del paisatge i, sobretot, és gratis. El sueldo no da para el gimnasio y entonces vienes aquí a Montjuïc, te sale, no barato, te sale gratis hacer deporte aquí. Vas, haces carreras, haces flexiones, lo que quieras y en tiempo de crisis es lo que hay que hacer. Han proliferat les curses populars i els seus participants, però no cal competir per viure esport i natura a la vegada.